Molt bé, avui farem unes recomanacions d'una persona sedentària que vol començar a realitzar esport i que no està acostumada. Primerament haurem de decidir quin esport hem de realitzar i hem de definir-ho bé. És a dir, hem de decidir quan, com i la quantitat d'esport que volem realitzar, ja que no serveix anar a dir vaig a fer esport si abans no hem decidit els dies de la setmana que volem fer-ho, la quantitat de temps que volem fer. És a dir, ho hem de planificar en un organigrama. És important que si una persona de mitjana o gran edat vol iniciar-se a realitzar esport, hauria de fer una visita al seu metge de capçalera o algun metge especialitzat en esport per fer-li un estudi i que no sorgeixin algunes complicacions a l'hora de realitzar qualsevol pràctica esportiva. Seguidament, és interessant marcar-nos uns objectius que puguem assolir amb facilitat per així anar automotivant-nos. No funcionaria realitzar uns objectius molt agosarats, ja que si no els aconseguim doncs ens podríem frustrar. És interessant tenir roba adequada, ja que no és adequada i còmoda, ja que no és el mateix anar a córrer que anar a fer senderisme, que anar a fer natació. Llavors, cada activitat esportiva té un tipus de roba específica per realitzar-la. El mateix les sabatilles, no és el mateix anar amb unes sabatilles de córrer, que tenen una sola diferent a unes sabatilles d'anar a fer muntanya o a fer alpinisme. També hauríem de tenir en compte la nostra morfologia i la nostra anatomia, ja que si utilitzem plantilles doncs ens hauríem de posar en contacte amb el podòleg per adaptar les plantilles a l'activitat esportiva que volem realitzar. És interessant també menjar una hora i mitja, 2 hores abans de realitzar la pràctica esportiva per no sentir-nos pesats a l'hora de realitzar-la. És interessant també començar a beure aigua abans de fer l'esport i durant fer l'esport i mentre fem l'esport, per tal d'evitar la deshidratació. Hauríem de tenir en compte la simptomatologia de la deshidratació, que és sensació important de set, dolor de cap, debilitat muscular o rampes, marejos, nàusees i vòmits. Si sentim alguna d'aquesta simptomatologia, haurem de deixar de realitzar la pràctica esportiva. També és interessant, si ens trobem malament, tenim febre, gastroenteritis, etc., no començar a realitzar la pràctica esportiva. Si apareixen molèsties mentre fem l'esport, parar i descansar. És interessant també tenir en compte la climatologia, ja que si està plovent, fa molta calor i hi ha molta humitat, haurem d'adaptar-nos al clima, ja que el clima no s'adaptarà a nosaltres. També hem de tenir en compte les mesures de seguretat, per exemple, si fem esquí, si fem snow, utilitzar casc, si vas al gimnàs a fer peses, utilitzar guants per no fer-nos mal. Per últim, si fem activitats fora, a l'aire lliure, posar-nos protecció solar, ja que així evitarem cremades. I sobretot, realitzar esport ha de ser beneficiós per nosaltres, ens hem de sentir feliços i hem de passar-ho bé.